hi haurà una campanya de conscienciació a favor del comerç local. Quan tot això acabi, ha de ser, jo gairebé m'atreviria a dir, socialment mal vist que no consumim en proximitat amb els nostres comerciants, amb els més propers, amb els nostres productors, de la mateixa manera que gairebé m'atreviria a dir que serà socialment mal vist fer vacances amb avió. És a dir, aquest no és any per agafar un avió i anar-nos-en a fer les vacances ni al Canadà ni a Tailàndia. És any perquè entre tots ajudem els que en aquest moment ho estan passant més malament a recuperar-se, i aquestes coses les hem d'explicar i les hem de fer a través de campanyes en les que ja estem treballant, com també estem treballant en una campanya d'atracció turística.